El dia d'avui ens hem desplaçat fins al camp d'esports de Venècia, així a la localitat d'Alzira, per parlar un poc del Mundial de Pilota de mà que esdevindrà entre el 27 de març i l'1 d'abril, així a la ciutat. Tinc amb mi a Fernando Pascual, que és el regidor d'Esports. Bé, conta'ns un poquet en què va consistir aquesta prèvia que anem a fer el dia d'avui. Bé, doncs avui el que anem a fer és d'alguna manera inaugurar, que no és inaugurar perquè ja estaven fets, però sí que a donar pas a la selecció valenciana que ve a entrenar avui així per a estrenar, això sí que podríem dir, estrenar estos frontons que s'han reformat per adequar-los a lo que és el frontó valencià. No? I això va ser l'antesala ja de lo que serà el Mundial, que farem la cerimònia d'inauguració el pròxim dilluns, dia 27, en el trinquet municipal. Avui així vindrà la selecció valenciana, com estic dient, farà així el seu primer entrenament i també en el camp de futbol de Nacho Barberà, també perquè se juga també al xoc internacional. I avui és un dia també especial perquè vindrà també l'escola de pilota valenciana que tenim en Alzira perquè els més menuts puguen també ja començar ja a veure el que són aquestes instal·lacions. Aquestes instal·lacions que van a quedar-se, com és evident, i que també serviran perquè l'escola de pilota puga ja desenvolupar aquest joc del frontó valencià que fins d'avui no podia. Sí, perquè aquest camp de frontó, si no tinc mal entès, ve incorporat amb les últimes coses necessàries per a efectuar aquest esport. Pots comentar-nos un poc al voltant? Bueno, pues primer que són les medides, ¿no? Les medides este frontó son unas medidas ya estándar para el frontó valencià. Lo que es la pared es el rebot, una pared de rebot de 3 metros, en lo que es un rebot també més baix, i lo que són el marcatge de la pista, on les medides, conforme estem parlant, ja són les medides reglamentàries per a que se pugui jugar al frontó valencià, que nosaltres fins ara no podíem jugar. Per últim, en un cap de setmana a vista de l'escomençament d'aquest Mundial, què és el que s'espera d'aquest? Bé, el que esperem és, primer que res, el dilluns la cerimònia inaugural, no? Que també va participar també, perquè això va sempre de la mà de lo que és el club de la pilota del nostre poble. Una cerimònia inaugural on esperem que estar a l'altura d'un mundial i està treballant-se per part de l'equip del Departament de Deports amb molta il·lusió, amb moltes ganes i sobretot tirant-li moltes hores de faena. I a partir d'ahir, l'atenció que li tenim que fer a totes i cada una de les delegacions, són en aquests moments 20 les delegacions que van a visitar-nos, són més de 250 participants i sobretot 140 partides en pràcticament 5 dies, que és des de les 9 del matí a les 9 de la nit, pilota, pilota i pilota. Moltes gràcies, Fernando. Moltes gràcies, com sempre, a vosaltres. Bé, ja ho han escoltat, Alzira, una ciutat que serà la seu del Campionat Mundial de Pilota de mà, que esdevindrà durant tota la setmana que ve, així, al Camp d'Esports Venècia.